Bones companys, soc Marc Oliver d'Arquitectes 360. Avui us vinc a ensenyar una casa molt especial que tinc a Ciutat Jardí. Primer de tot, ensenyar-vos la zona comunitària que veureu cada matí quan sortiu de la vostra habitació i arribeu al menjador. Acompanya'm. La part de la casa. Teniu 4 plantes, vora de 70 metres, i la part del menjador directament és aquesta. Acompanya'm. Aquí us podríeu posar a fer el vermutet i la cerveseta quan vulgueu. Espectacular i supertranquil. Toldo i un menjador grandíssim. Càmera, apropa't que t'ensenyo la zona d'aquí. Fixeu-vos, tenim la part del menjador justament entrant per la terrassa. Com veieu, l'aire condicionat és nou, un inverter, el parquet, foc a terra, i ara us ensenyarem la part de la cuina. Entrant en aquesta habitació tenim la cuina. Aquí tenim una zona la zona de menjador, diguéssim, la part elegante, i dia de cada dia també tenim a la part de la cuina una taula on poder dinar i demés. Llavors us comento. La part de la cuina la tenim nova. Aquí us invitem a que vingueu per veure tota la casa, però us voldria ensenyar principalment les escaletes i la part de les habitacions a dalt. Per fer el vídeo no massa llarg, fixeu-vos, pugem unes poques escales, tenim marqueteria en blanc, tot lacat, tenim 4 habitacions en planta, la primera seria aquesta, habitació amb el seu armari a cada habitació. Tenim aquesta altra. Tenim la tercera. Mira quins ventanals més xulos. Aquest pis està encarat, està a 4 bandes bàsicament. I tens la part de les habitacions que està bastant bé. El tema és un pis amb 3 quartos de bany, té un total de 6 habitacions. I fixeu-vos l'habitació principal. Què passa? Té uns ventanals grandíssims. Normalment si vas a buscar un immoble com aquest, la veritat és que la base és molt bona i és molt senyorial. I l'habitació principal de la suite. També els ventanals espectaculars. Llavors, comentar-vos, companys, no us vull acabar d'ensenyar tota la casa. El que vull és que truqueu al 973 10 22 86 i si teniu algun amic que vulgui un immoble com aquest, que ens faci una trucada i que es doni pressa. Detall important, tenim piscina a la zona de la comunitat. En total 4 plantes, i des de l'habitació teniu aquestes vistes. Llavors, lo dicho, companys, ja ho sabeu, Arquitectes 360, jo, un dels meus comercials, us ajudarem per vendre el vostre immoble i, sisplau, contacteu quan abans. Ens veiem.